Bisa Pak. Ya. L'Àngels i en Jordi Martínez, un dia que ens vam veure, fa anys, que et vaig dir que havíem comentat que es havia separat. Amb 16 anys, mai tens clar, Pero no tengo pensado. Fem el magatzem i això, si direm el magatzem o vol dir que no obliden més.